l'oportunitat de rebre aquí al plató del Tot es mou l'equip de l'espectacle Alan, el musical, i que ens faran, a més, un petit tastet del que podem veure els propers 9 i 16 de març al Teatre Poliorama de Barcelona. Amb nosaltres la Mar Puig, que és una de les creadores d'aquest espectacle. Explica'ns una mica aquest Alan, el musical, com neix? Arran de què, Mar? Doncs mira, nosaltres des de la nostra productora We Color Music sempre basem els nostres espectacles en històries reals, no? Creiem fermament que no cal anar a buscar molt lluny històries espectaculars i excepcionals, no? I aquesta història de l'Alan, des de seguida que la vam conèixer, ens va semblar una història colpidora i que realment mereixia que s'expliqués des del punt de vista de la seva família, de la família de l'Alan. I va ser així com va néixer. Una història, expliquem-ho, de transfòbia, de bullying... Sí. Què va passar? Exacte, una història que es coneix perquè en el seu moment es va explicar des de la premsa d'una forma molt sensacionalista, va ser molt viral, ara farà 10 anys ja, i és un noi de 17 anys, de Rubí, que pateix transfòbia, i és una història, doncs, això, com et deia, no? Molt colpidora. Al final és important que es parlin d'aquests temes, crec. Que es parli d'aquests temes. A quin públic aneu dirigits? Clar, tothom ens diu, no? Això és una cosa que hauríem de veure els joves. Per mi, sí, els joves crec que tenen les eines ara mateix, són les persones que han de canviar. Nosaltres no canviarem el món amb un espectacle, sempre ho dic, ni nosaltres ni ningú. Però podeu sacsejar. Clar, però al final, si nosaltres podem aconseguir que 2 o 3 persones de cada funció del públic puguin pensar-se si aquell comentari que faran l'estan a punt de fer, si l'han de fer o no, perquè no sabem mai si la persona que el rebrà com té de ple aquest got. Quan l'heu representat, com l'ha rebut el públic i què us han dit? La veritat és que estem molt contents perquè tant des de premis, crítica i el públic, que tot i que sembli un tòpic, però per mi és el millor reconeixement, la rebuda és superbona. Fem moltíssimes escolars, per exemple, que és una eina que realment a les escoles costa molt de treballar i pensem que Alan pot ser una eina per afrontar aquests temes. I us convidaria, ja et dic, a tots que vingueu, però a totes les generacions, sobretot. De totes les generacions, el 9 i el 16 de març, al Teatre Poliorama, Sí. No ens ho perdrem i ara, sobretot, el que no ens perdrem és la vostra actuació. Exacte. Així que, quan vulgueu. Gràcies. Tot comença aquí, tot comença avui. Trobo el meu camí i sento que és així, faig el pas per fi. Fa molts anys que hi penso, sé que poden dir coses que no vull, però he lluitat per fer-ho. Tant que m'ha costat, però ara és realitat. Alan és el meu nom. Què, mama? Tu què creus? Amb gorra o sense? Amb gorra? Segur? Seguríssim. Costa de saber si ho estic fent bé i voldria veure't content. No et sabria dir quin és el camí, ni tan sols jo sé el que he de fer. M'agradaria veure't bé. Alan és el teu nom. Alan, que faràs tard. Ai, mama, no siguis pesada. I sento que et vas allunyant i dubto de tot. Sovint marxaria ben lluny, però hi ha alguna cosa. I sento que et vas allunyant i dubto de tot. Sovint marxaria ben lluny, però hi ha alguna cosa. Hi ha la Mia, que no us podem dir qui és, però que és la protagonista real de la nostra història. Ella és la que ho engega tot. És l'inici de tot. De fet, la Mia ho és tot. Sé molt bé què sento. Fa molts anys que intento fer que sigui així, veure com jo vull, ho aconseguiré. Ara i sempre aquí, faig un pas per fi, crido els 4 vents. Vull caminar com mai abans ho he pogut fer. Volar com sempre he imaginat.
sóc jo i cada cop millor. El musical el 9 i el 16 de març al Teatre Poliorama. Els anirem a veure. Moltíssimes gràcies per haver estat avui a